Es tenen algunes idees, però això que veieu és un esbós del que s'ha treballat, que només es posarà en marxa definitivament si els socis i sòcies voten que sí de l'1 al 14 de març. Hi ha idees, evidentment hi ha idees, hi ha alguns projectes, però tot això està en stand-by, o sigui, està pendent, ara no s'avança més, ara no s'avançarà més fins que els socis i sòcies votin que sí. I llavors, quan es voti que sí, i llavors ja es tornarà a enganxar el projecte, d'acord? A veure, el treballar amb alta gent, ja tenim també una eina molt important feta, que és durant aquest any, es va fer, durant el 2023, perdona, es va fer el Pacte Nacional del Moviment Civil per la Independència, un pacte amb entitats independentistes, una setantena, d'entre les quals les més grans, precisament amb compromís de mobilització per sostenir declaració d'independència. Per tant, això s'ha treballat molt, això es va fer la Conferència Nacional del Moviment Civil per la Independència i, per tant, s'està en aquest escenari. I abans el que comentaves de passar molt temps sense govern, això no és possible en el nostre ordenament, sinó a partir de la primera votació ja s'ha de fer una... Per això de vegades diuen i si no es fa demà ja s'hauran de convocar eleccions. Sí, a veure, jo crec que aquesta intervenció has de pensar que, per exemple, nosaltres hem estat esperonats amb aquesta teva mateixa filosofia, diguéssim, per algunes de les territorials, ho puc dir, no? Per exemple, hi ha una territorial a Catalunya que és total, o sigui, jo crec que van ser les que van posar aquesta esmena al full de ruta del 2022, que és la territorial de Sants, de Barcelona de Sants. I aquests contínuament estan dient, per què no? Va ser a través d'una esmena. Per què no? Per què no? I llavors, el tema és, s'ha corregut tant com s'ha pogut des del moment zero. El primer és fent xerrades, que dèiem Horitzó 2023-2025 per tot el territori, per fer conèixer la llista cívica i per mirar com s'ho respirava la gent. Llavors, t'he de dir que aquestes xerrades, que se n'han fet no sé quantíssimes, que cada setmana he tingut xerrades, de mínim 2 o 3 xerrades a la setmana, el que s'ha fet és, aquí també havia vingut, vaig venir, sí, a Las Vegas. Aquestes xerrades el que feien és que la gent que tenia dubtes els treia i hi havia un ambient al principi bastant contrari a la llista cívica. O sigui, els dubtes eren molt més intensos, era un ambient... Ara, en canvi, l'ambient és molt més favorable. Això és perquè s'ha anat parlant del projecte i la gent ens hem anat explicant entre tots nosaltres i moltes vegades fins i tot molt agafant idees del que diu la gent en les seves intervencions, encara ho fem, agafant idees i per tant... I al CAP van sortir moltes idees. Al Congrés d'Assemblees de Base hi va haver també un gran debat amb diferents veus i per tant tot això ens ha servit per anar avançant. En paral·lel, el que s'ha fet és parlar amb persones referents del país, també, per mirar si es podia avançar una mica com tu dius. Es pot fer ja la llista cívica? La gent està pendent de com respira l'assemblea. Pendent de si l'assemblea diu que sí, l'assemblea diu que no. No hem avançat més perquè la gent espera comprometre's a veure quanta gent hi ha darrere d'això. Realment a mi em proposaran la gent o no em proposaran? Realment això la gent de l'assemblea ho votaran que sí o votaran que no? O sigui, ens hem vist i encara jo, avui venint amb en Manel, jo li anàvem repassant la gent que jo acabem de veure la setmana passada, encara vinc a no parar de contactes i que tenim la setmana que ve i dic, ara ja no agendarem més perquè realment ara donem la veu a la gent. Nosaltres hem anat fent sondejos, hem fet tot el que hem pogut, però aquest ambient de veure què passa, existeix també en els grans noms del país. Per tant, estem així. La veu ara la té la gent de l'assemblea i després la tindrà els activistes per la independència. Si volen que es faci,
Si voleu que es faci, es farà. Si no voleu que es faci, no es farà. Però tothom està pendent de vosaltres, fins i tot els grans noms del país. Això és així, ningú dona un pas esperant què dieu. I hem corregut i hem anat per tot el país i hem parlat amb tothom i hem fet tot el màxim que hem pogut perquè això estés endavant. O sigui, la cocció ha estat un xup-xup constant que no hem aturat, però que quan aixecaves el foc i veies el que hi havia, doncs no acabava, la sopa encara no està. La sopa encara no està. I som aquí i està això, la pilota sobre del vostre teulat, dels socis i sòcies de l'assemblea.